Som-hi, món de l'hoquei patins. Els dos equips de Nacional Catalana juguen fora per ordenar-se. Bàsicament per ordenar-se. Quin és el rival del patí? El Malgrat. Ja hi hem jugat? Ja hi hem jugat. De fet, va ser el partit que allà, a pista del Malgrat, penso que va torçar una mica la temporada del Club Patí Vilanova. És aquell partit on una mica, amb el mateix guió que el dia de l'Europa, el Vilanova anava guanyant i va acabar perdent en els últims minuts de partit. Ostres, sí que me'n recordo. I de quants dies ens n'hem recordat? De punts com els del Malgrat, que són els que al final t'haguessin fet que t'haguessin permès aquell saltet. Bueno, bàsicament, amb l'empat contra el Malgrat, el Vilanova hagués jugat per pujar i no hagués Només fet... amb l'empat? Ara estic parlant de memòria, sí, però sí, pràcticament sí. Amb aquest empat doncs, ja hagués aconseguit doncs, aquesta quarta posició d'inici. Serà un partit complicat, un Malgrat que també no juga res, un Malgrat que té un equip amb qualitat, amb Parra, amb en Manel García, i òbviament un partit que ningú vol jugar. Un cop ja t'has salvat, que has tingut ja els mals de panxa per mirar de mantenir categoria, ara que et posin una eliminatòria que no serveix absolutament per res, doncs, bueno, és veritat que està bé ordenar-ho tot per saber qui ha quedat primer i qui ha quedat últim. Està molt bé, però també li trobo poc interès perquè una cosa és ser tercer o quart, que per renúncia del primer o segon a pujar, doncs potser aquests es poden jugar alguna cosa, però no veides, Vull dir, és una posició bastant absurda. No creus que és més per allargar la competició i que no acabin abans i que no hi hagi una aturada de no sé quants mesos sense jugar? Però tu, ara que t'has salvat, que has gastat... Sí, fa mandra. És que fa molta mandra, fa moltíssima mandra aquest partit. Allarguen 3 setmanes, no? Perquè avui Dos. Es juga aquest proper cap de setmana i la següent. Perquè són eliminatòries a anada i tornada, a diferència de gols. Pensava que hi havia una aturada pel mig. No. S'acaba ja la setmana vinent, però sí que és veritat que són dos partits que no venen de gust a ningú. En tot cas, s'ha de jugar. El Vilanova, que ha fet una setmana amb només 2 entrenaments, no han entrenat 3, n'han entrenat 2, també amb la baixa de Roger Mores per encarar aquest partit contra el Malgrat i aquesta eliminatòria, que recordem, el club li va donar la baixa per motius disciplinaris, i veurem què passa. Òbviament, amb la tornada a Casernes, doncs totes les ganes del món per mirar d'acabar amb un bon regust de boca, ja sigui perquè guanyes l'eliminatòria o perquè guanyes l'últim partit a casa. I com sempre, els últims, ja que són a casa, mai saps de quants jugadors serà l'últim partit, perquè encara no podem parlar de planificació, però sí que saps que n'hi ha un que no continua, i penso que serà una bona manera també de dir-li adéu a Gerard Vergés. N'hi havia dos que tenien molt clar que marxarien. Un és el Gerard Vergés, que ha anunciat que ho deixa, i l'altre és Roger Mores, que hi ha plegat entre... Per tant, no el podràs acomiadar. Per tant, bueno, serà un bon comiat per Gerard Vergés en aquest últim partit a casa, i potser de... No sé si d'algun altre jugador, a mi no em consta. Total, un partit que li fa mandra inclús a Jordi Costa. Fa mandra. I el que passa és que suposo que el Malgrat també li farà mandra aquesta eliminatòria, i suposo que serà una eliminatòria d'aquestes de passar-la i fer-la i no prendre mal. Veurem. Preparar el partit del Malgrat el millor que puguem, però ja ha quedat d'una altra manera. Al final hem de mirar de posar el club el més amunt possible, però entre el 9 i el 10 tampoc la línia és molt fina. Ara, si podem, doncs treballarem perquè el Club Patí Vilanova estigui el 9 a la classificació. En tots dos casos és top 10. Sí. Per tant, serveix entre poc i gens. I m'agraden també que els entrenadors siguin sincers. Ens fa mandra, no ens ve ni de gust. Si pogués, jugaria amb el 8è equip i donaria festa a aquests nanos que han estat currant sense parar. Sí. Però és veritat que una vegada poses la samarreta, has d'anar a competir perquè jugues per uns colors i per una història i per un club. Diumenge, 14:45, aquest partit que podreu seguir mig amb el futbol, mig en directe per Canal Blau. M'aniràs entrant a actualitzar? Sí, però poquet. El partit important és el teu. Molt bé. Bueno, el meu. Bueno, el del Vilanova. A tu no t'ho pregunten els pares? Diuen, contra qui jugueu? Jo sempre dic, bueno, a veure, jo no jugo. Jo no jugo, ja m'agradaria. Les coses com són.